Falta de senyalització i elements per reduir la velocitat, així com un espai més segur per als vianants. Aquestes són les reclamacions que fan alguns dels vecins de Cala de Bou a Sant Josep per al carrer Escaló. Te encuentras aquí a coches que van a 50-60 y te haces la calle en 2 minutos. Perquè és que no hi ha nada que te frene. Es dona la circumstància que Matías va perdre el seu canet a conseqüència d'un accident de trànsit ocorregut precisament a aquest punt del carrer. La mascota la llevábamos con la correa, mi madre cruzó la carretera, el perro y se puso a hacer sus necesidades aquí al bordillo de la carretera y en ese mal momento mi madre se agachó a cogerlo, el perro bajó al bordillo y pasó el coche de la chica y se llevó al perro. L'excés de velocitat seria el motiu que hauria impedit a la conductora evitar l'atropellament. Mi madre lo dice y las 3 testigos que se quedaron con la chica retuviéndola hasta que vino la policía para el parte decían que no iba a 30 por hora. Asegura Matías que l'Ajuntament ja té constància d'aquest fet. Ya hemos hecho una instancia al Ayuntamiento solicitando una correcta señalización. El consistori Josepí encara no s'ha manifestat al respecte i és per això que Matías ha iniciat una campanya de recollida de signatures per reclamar més seguretat a la via. En 2 setmanes ja són 2.500 persones les que li han donat suport.